Sílvia, bon dia. Hola, bon dia. Ernest, bon dia. Bon dia, bon dia. S'acaba la primavera, ve l'estiu. Sí senyor, demà Faràs vacances? aquesta matinada, em sembla, no sé si és aquesta matinada, sí, a la 1:06 d'aquesta nit. Vindrà el solstici d'estiu, farem Sant Joan, cremarem. Farem Però fogueres. tu creus que hi haurà que cremar més coses, a part de les que... No, ja ho han cremat tot, és que queda tan poc per Vols dir que cremar. aquest any no cremarem res? No, ja es crema tot. Abans els nanos anaven per les cases demanant què cremar, però em sembla que ja queda... Aquesta vegada no hi haurà ni fusta. Queda molt poc material. Jo recordo una pel·lícula dels hermanos Max que deien Más madera i anaven cremant tots els vagons d'un tren. Els del Polònia van fer un sketch molt maco que anaven tirant més madera i era el Groucho Marx, que era el Rajoy, no? I anava tirant més madera, diu esto, tal, i al final l'altre li diu, ¿dónde va este tren? Diu, esto sí que no ho sé. I llavors veu un precipici, ja estava molt bé. Bueno, escolta, estem aquí ficats en un fallon tremendo, una sèrie de personatges que al final de la pel·lícula acaba tot igual, que és rebent bufetades al poble. Tenim l'Holanda, que a França ha ratificat la seva victòria amb les municipals, amb les cantonals i tal, i té com una espècie de majoria absoluta i podrà marcar una política que esperem que sigui més socialdemòcrata. Tenim a la Merkel, que està d'home dur, no? Hi ha que estalviar, hi ha que ser calvinista... Els extrems es toquen. Mira aquest talli, però és que em recorda, saps a qui em recorda? Cada vegada més. A la Golda Meir, que era jueva, vull dir, i era aquella primera ministra, va durar molts anys, després del Ben Gurion. Després del Ben Gurion, el creu de la pàtria... Que li deien no porta mai minifalda, perquè se li faurien els collons. Això és el que... I la Merkel sempre porta faldilla llargueta, i em fa l'efecte que deu ser per una cosa. Bé, doncs prou absolutament això, rigorista, calvinista, no sé si calvinista, etc. No, calvinista no, però que porta molts extrems. Segurament luterana. Luterana. El Rajoy, que està gallaguejant com sempre, sí, no, això és bo, però potser no tant, i això doncs és dolent, però igual serà bo, i no sé si fa el ridícul o al final sortirà triomfant. Tenim l'Obama, que està influint molt sobre totes aquestes coses, perquè té eleccions pròximes i tem com una caiguda d'Europa, en certa manera, doncs l'influeixi amb ell i li faci perdre les eleccions, i llavors quasi res, aquest còctel, imagina quins personatges. Però seguint la meva teoria, i ara escoltaré la teva, al final de la pel·lícula sempre és el mateix, que la prima de risc puja molt, els interessos que paguem ja pel referèndum a 10 anys són el 7 i pico %, que és absolutament inaguantable, per tant els de sempre guanyen més calés que mai. Aviam, a la banca de mitja Europa, perquè es parla molt de l'espanyola, però ha rebut la banca irlandesa, la banca italiana està a punt de rebre, etc. i tal, els hi donaran, i una de les activitats que faran, que es necessita ser un enginyer financer terrible i arquitecte de la cultura dels diners, farà deixar a primes de risc a països com Espanya i Itàlia, que estan pagant el 7%, amb uns diners que els donaran el 2%. I aquí no es farà res més que això, perquè els diners que venen ara són cobertures per quan falli. Mira, tot això són números. Quan a vostè tingui que posar al dia els seus actius sobrevalorats, li passarà que... Però sobrevalorats per ells mateixos. Perdó, és igual, sobrevalorats pel mercat, per les evolucions que han passat, etc. M'és igual. Aquí té vostè sentiments. Sentiments vol dir bitllets d'euro una sobre l'altra. Vostè, aquests sentiments són sentiments. Els maons hi seran exactament igual. El que valguin 8 els maons o valguin 10, l'únic que afecta és els números. Però els calés amb calent els faran servir per guanyar calés. No per fotre amb un racó dir 3 totxos, 5 bitllets de 500. 2 totxos, 3 bitllets de 500. No és aquest l'arreglo. L'arreglo és els seus totxos valen 100.000 milions menys. I ara vostè aquí té 100.000 milions. Amb calé! I aquest calé on es deixa? A primes de risc. Per tant, això és pervers. Pervers, però de mala manera. La meva teoria que això és la gran estafa, doncs va agafant cos. Però això no... Aviam, és el camí, vull dir, no hi ha sortida. Tot desemboquen aquí. Tot desemboquen aquí. I és la gran amenaça és fer trencar el sistema. Què passa a Europa? Europa és una societat relativament benestant, que l'estan agafant el bisturí per tornar-la menys benestant, i llavors el benestant se li... Escolta, t'estàs allargant molt. Es anirà empobrit, que és un altre sistema de callar la classe mitja i tornar-la altra vegada al silenci absolut. Bé, llavors tenim Grècia,
que tothom ha quedat molt respirat perquè han guanyat els de sempre, encara que amb una proporció diferent, però al final... El PSOE que havia tingut el 40% té el 12%. Sí, però el PSOE i els... La Nova Democràcia, que tenien el 12%, eren el 30%. Els mateix pel revés, sempre havien governat junts, tornen a governar junts. Sí, però els surt el CDIS aquest. Jo, vols que et digui la veritat, que és preferit que hagués sortit els nous, els CDIS no són res, els CDIS estan en contra de tot i això és facilíssim. Aquests senyors són uns populistes recollidors de vots de 30.000 tendències. Per tant, res a favor. Aquests senyors el que es faran ara és com la Pilar Primo de Rivera, que amb la camisa de son germà es va fotre una combinació per tota la vida. Home, aquesta gent són d'esquerra, la Pilar Primo de Rivera, què surt per aquí? Era d'esquerra, la falange espanyola era el socialisme encarnat d'Europa d'aquell moment, vale? Jo avui estic amb una grip horrorosa. Ells es titulaven esquerrans. Sí, pots comptar. Home, el fatxio pur sempre ha sigut una esquerra brutal. Ells sempre van dir que no eren fatxis. Bueno, és que diguem que vulgui, el Mussolini també ho deia que no, i el Hitler també deia que no. El Hitler no va negar mai que ell havia inventat la creu gamada. La creu gamada no deixa de ser un símbol. El llum i les fletxes l'havien inventat els reis catòlics. Sí, però el van acollir. Sí, però estava inventat la unificació de les corones de Castella. Grècia, jo penso que Europa necessita una sacsejada, i una sacsejada és dir, què, me'n vaig de l'euro. No, Europa l'han sacsejat de mala manera, i si Europa se'n va a l'euro està a la merda de per sempre. No torna a aixecar. Tindràs uns països que ho notaran menys, com Anglaterra i Alemanya, i tu aquí anys i panys. Ja en parlaríem. No en parlaríem gens. Aviam, amb què respaldes la pesseta? Aviam, tu surts ara al mercat i dius... Escolta, res, jo l'únic que veig que... Amb què respaldes la pela? Jo l'únic que veig és que els mateixos que han organitzat tot el folla... No et trauries els calés, no, tu digue'm d'on treus els calés. No et deixo, digue'm d'on treus els calés. A tothom que diu lo teu, li dic d'on treus els calés. Jo concretament de la meva compte corrent, en tinc el suficient per aguantar tot aquest país. Molt bé, doncs aviam, vés-los deixant anar. Si en aquest moment tu surts de l'euro, tens que financiar-te. Ara financies el 7%, però tens que financiar. En vez del 7 seria el 14 o el 15, i a més no te'ls donaria ningú. Doncs res, baixem el cap que ens vagin fotent de bufetades. No, bufetades no. Amb la gent com tu, estem on estem, No, amb la gent com jo no estem on estem. No. Amb la gent com tu predica l'utopia que no aporta cap solució. El mateix que ha fet el senyor, com es diu, Zapatero va fer això. I el senyor Rajoy està fent això des d'un altre punt de vista. Tots foteu el mateix. Predicar el que no es pot fer i fotre proclames d'aquestes que no porten enlloc. Hi ha solucions concretes. Com es fan i de quina manera. Sí, mira quins nassos. Amb les utopies s'ha fet bellugar el món. Sí, i amb el conservadorisme estaríem a les cavernes, m'entens? Que per cert bastant bé, És a dir, tu aniries a caçar diplodocus d'aquells... El problema vindrà d'aquí, del diplodocus de les 6:15, que ella va dir, agafo la porra i vaig a caçar el diplodocus. Ella va dir, no, nena, queda't a casa, i ell va agafar la porra. I aquí va canviar el món. I mira on hem arribat. A una crisi econòmica mundial. Veurem com s'arregla tot això. Diguéssim, deixant anar les dones, altra vegada no es cantara, tu. Això em sembla d'un populisme tan barater. No, senyor, jo soc feminista, no populista. De tota la vida. Sempre he estat, sempre he sigut pro senyores. Escolta, sort que a Catalunya ens va millor i... El senyor Mas ha anat a Boston. Avui he anat a una farmàcia que m'he tingut de comprar una pastilla per poder-te aguantar una mica millor aquí per la gola. A mi si em falta... I hi havia un cartell que posava es recauda no sé quant, €1 per recepta, o alguna cosa així. I li dic, i ara com s'ho faran? Diu, tenim de muntar una gestoria quasi cada farmàcia. Farem de recaudadors, de financiadors del no sé què, de papers... Això ja ho va inventar el senyor Felipe González amb la primera reforma fiscal, que tant l'individu particular com l'empresa, amb l'IVA, amb l'ITE, primer amb l'IVA, després ja els van transformar en recaudadors de l'Estat. Fes comptes, fes tal, i ara cada sector, ara faran les farmàcies, després... A més tenim que el govern d'Aragó suprimeix el reconeixement del català. Sí. La presidenta de l'Aragó... No, el reconeixement del català no, o sigui, tornen al sistema dels blavers. O sigui, el Marcelino Iglesias, que em sembla que es deia el president anterior... El català es diu aragonès meridional. Aviam, o sigui, el català de València es diu valencià. El català de les illes es diu menorquí, ibisenc i menorquí. Així, perquè... Dos vegades menorquí? No, menorquí, ibisenc i mallorquí. I el de... No, és que no estàs fiu. Afortunadament no hi ha el formenterès,
perquè resulta que... Però bueno, acaba, què passa amb l'Aragó? Aragó, doncs que ara tornen a lo mateix, amb una diferència, mira, el PSOE ha sigut també centralista, manta, jacobí, etc. Però aquí... Escolta, per feina, ho tens el dia enrotllat. No, estic parlant... No hem dit res, ens fotaran fora de la feina. Estem dient el que diem. Tu només dius utopies que no es poden complir, no dius el sistema. Jo t'estic dient, retratant el que està passant. Els jacobins del PSOE, almenys aquí, el PSC, alguna vegada ha tingut que criticar l'Iglesias, i ho ha fet, amb moderació, amb esquerra, però ho ha fet. El PP, en el senyor conseller de Menorca, que es va atrevir a dir i fer que no votava la llei de reforma del català a les illes, no solament el van destituir, sinó que l'han fotut al més terrible ostracisme dintre del partit, expulsat. Vull dir, llavors, això és un camí que és, aviam, el pitjor que pot fer un partit polític, que té tant poder com el PSOE, sí senyor, és negar la realitat. Aquí a Espanya hi ha una sèrie de realitats nacionals. Ni el senyor Fraga, franquista de per vida, el més conservador que ha tingut el PP, es va atrevir, va arribar a Galícia, president de Galícia, no havia parlat mai gallec, ho va aprendre i va parlar gallec. Escolta una cosa. I va posar com a idioma oficial el gallec. I es va parlar gallec a Galícia, que jo hi havia anat de tota la vida, per primera vegada. I avui a Galícia es parla més gallec que es parlava a l'època d'en Franco. En canvi, el senyor, perdona'm, el senyor Aznar va ser el primer de capitanejar el PP cap a una negació de la realitat nacional. Deixa que digui una cosa. Jo coneixia un pescador de Sant Antoni de Calonja, que parlava castellà i tal, però encara portava molt temps allà, que quan li clavaven un rotllo com aquests, que ara tu fots, et mirava així i et deia, «Usted habla o dice coses?» No, això li van dir... I llavors tu és que... Això ho va dir-ho un jardiner amb un escriptor molt famós. Això, res d'un... Habla o dice coses? Res d'un senyor allà que tu coneixies. Explicar-me tu, que el Fraga i el gallego... Sí senyor, l'evolució... Escolta, ja ens hem despedit, adéu. No, l'evolució del PP cap a la negació de la realitat. Horrorós. Adéu-siau, fins la propera.